De gran hauràs de triar ofici per a treballar, de Carmen Gil. La bombera és molt valenta. Siga el pis 3, siga el 30, s'enfila com una bala amb la mànega i l'escala. Si la necessites, crida, veuràs que ve de seguida. L'astronauta en un coet veu l'univers xicotet. Quina sort poder viatjar per tot l'espai estel·lar. Si un dia troba un marcià, el saludarà amb la mà. El cuiner sempre impressiona, amb el barret per corona i per sceptre un cullerot, sembla mig rei, mig bruixot. A migdia i per les nits et farà xuplar-te els dits. La doctora és tan divina com una fada padrina. La vareta no li cal per curar-nos de tot mal. Només amb ciència i amor fa fugir tot el dolor. De gran, jo seré escriptor i en el meu ordinador viurà una aprenent de fada i una bruixa despistada capaç de fer que un mosquit es transforme en un ou fregit. El bon mestre educa i guia amb afecte i simpatia. Amb ulls oberts com a plats, escoltem els seus relats. Ens distrau tant a l'escola que el temps ens sembla que vola. La granadora, contenta, la granera nova espenta. Va carrera amunt i avall, amb el ritme del seu ball. El seu simpàtic va i ve agrana penes també.